La veritat és que em sap greu. Bueno, és injust. Perquè tots els homes són iguals. I les dones també. Perquè cap home és superior als animals, tampoc. Ni a les plantes. Tota la flora i la fauna, en general, som iguals. Per tant, jo no volia ser el patró de l'empresa familiar. Perquè jo no sóc més que ningú. Però em van obligar. La meva última voluntat és que et facis càrrec de la immobiliària. Carai, doctora Rossinyol, enhorabona. Sempre havia pensat que era vostè molt apte. A veure, Joan, això que ha dit anava per tu. Que no es troba bé? Doctora Rossinyol, mira cel, que no es troba bé. Efectivament. No es trobava bé. Gens bé. De fet, es va morir abans de poder rectificar. I ja em veu, jo em pensava que seria difícil. Però crec que puc dir amb orgull que he aconseguit que la meva empresa tothom sigui igual. Ningú em tracta diferent pel fet de ser el jefe. Què? Quantes voltes falten pel rècord? Un rato més. Des del càrrec més alt. O sigui, això. Perdó. Des del càrrec més alt al càrrec més baix a la meva empresa, perdó. Ningú pot manar sobre ningú. Antonio, com estàs? Bé? No? Estàs? Veuràs, Antonio, pots passar? Perdó. Vols passar? No vols passar? Surto jo? Veuràs, Antonio, t'he fet passar, bueno, he sortit jo, per dir-te que el meu lavabo, que és de tots, ja saps que sempre ho dic, que el meu lavabo és de tots, però clar, està embossat, però a la gent li cauen coses. La meva cartera, el meu mòbil, les claus del cotxe... L'altre dia hi havia el meu ordinador, que és normal, que ho entenc, que és un moment per relaxar-se i mirem el Facebook, però clar, agafem el portàtil, no agafeu la torre, que us feu un mal bé l'esquena, Antonio. Bueno, en definitiva, què podria passar i desembossar el vàter? És que és l'hora del piti. Doncs sí. No, clar, no, passa, sisplau. L'hora del piti. Fuma tranquil, Mira, aquí t'ho deixo, Gràcies. Mira, Antonio, he recuperat la ràdio del cotxe. A veure si trobo les claus. Tot i aquest ambient tan maco que vam aconseguir, va arribar un moment que els treballadors van perdre la motivació. Em sembla que és aquella gran d'allà. Molt bé. Com? Però no me la va ensenyar. Començarem pel rebedor. Aquí té el menjador. Al final del passadís hi té una cuina, algun lavabo. Faci una volta i mira el que vulgui. Ja, perquè vostè es queda aquí... Mira, quan vostè torni, em deixa les claus aquí i, sobretot, no faci cap portasso, que estic cansat i no tenia previst haver-lo d'acompanyar. Així que vaig decidir fer com les empreses modernes d'avui en dia. Vaig crear una sala on els treballadors poguessin desenvolupar les seves aptituds creatives. De fet, m'he inventat un nou concepte, que es diu descans creatiu.
Hòstia! Això sembla Londres, eh? Res, que ja hem acabat el descans creatiu. El problema és que el descans creatiu va acabar resultant una idea massa bona. Vaig haver d'instaurar jornades laborals completament creatives. Ara mateix vinc. I bé, se'm va acumular una mica la feina. Ara mateix vinc. Perdó, m'he retrasat una mica. Perdó, m'he retrasat una mica. Perdó, m'he retrasat una mica. Bueno, hauríem de parlar una mica així de... del preu. El preu de sortida, nosaltres havíem pensat que... 200.000 euros, que li sembla car. Sí, sí, sí. A veure, en què treballa vostè? Soc metge. Té fills? La meva dona està esperant. Esperant què? Trillizos. Hòstia, haurem de baixar molt el preu. Ja està, començo a pagar jo, i quan vostè li vagi bé, quan pugui, vostè pugui, doncs paga vostè, I mentrestant, doncs, vaig pagant jo la hipoteca. Això sí, l'hauríem de posar al zero. Sap què passa? Que ja en tinc 7. Està content? I això? Vinga. En definitiva, de vegades la feina es fa dura. Però no hi ha res com tornar a casa satisfet d'una feina ben feta i gaudir de la calor i el confort de la meva llar.